Què passa, Foracotxe? Què passa, Foracotxe? En directe, a la segona hora, des del claustre de l'església de Sant Francesc, a Montblanc, inaugurem la setmana medieval que comença avui fins al dia 26 amb un munt d'activitats, i ara mateix no se m'acut una cosa més contradictòria que anant vestits d'època, com és el nostre cas, anem vestits com personatges o persones de l'edat mitjana. Ara haguem de parlar d'una cosa tan moderna i tan iconoclasta com és Forocotxes, amb en Jair Domínguez. No sé què duria ser el Forocotxes de l'època medieval. Era això, era que davant d'un claustre... I la gent... Què passa, Forocotxe, què passa? Tan loco te metes al manicomio, chaval. I clar, llavors uns per una banda i altres per una altra, es barallaven, discutien, etcètera, etcètera. Pels qui no ho conegueu, que deveu ser pocs, Forocotxes és un fòrum d'internet amb moltíssima gent, no sé si hi ha milions de persones subscrites, que cada dia obren milers de fils comentant l'actualitat o qualsevol cosa que els hi passi pel cap. Forocotxes són poderosos, són els que han tret a Rodrigo Rato de la presó. Sí, crec que sí. Van moure perquè quatre Rodrigo fills, Rato és... És forero. És forero, és de Forocotxes. O sigui, hi ha els Illuminati, sí. Hi ha el Club Bilderberg, hi ha l'Opus i hi ha Forocotxes. I no en aquest ordre. No, ho he dit una mica a la babalà. Hi ha gent famosa, Rodrigo Rato, per exemple, es diu Pizza Brava 2015. A Forocotxes no el trobareu pel seu nom real. Bé, hi havia molts temes interessants, però, nois, us porto un... Què ha passat? Hem fet una pregunta molt simple a Forocotxes aquesta setmana, que ha generat molta polèmica, 17 pàgines de respostes a la pregunta: ¿cuánto mides y cuánto te gustaría medir? Què passa, Forocotxes? Sí que és veritat que hi ha gent que no està molt d'acord amb el que medeix, és un drama. Sí, sí. Els alts voldríeu ser més baixos, a vegades, sí. Per algunes coses. Sí, perquè pel que et serveix, ser alt, o sigui, o jugues a bàsquet, que, sí. Però a més, en el meu cas, que en teoria sóc alt, però no sóc prou alt per jugar a bàsquet. Clar. Llavors només sóc alt per tenir mal d'esquena. Ai, sí. Bàsicament és això. Clar, i en canvi els baixets no tenen problemes de mal d'esquena. I per agafar els prestatges de més amunt sense escala, això també. Sí, sí, i l'altre sí, dia sí. Vaig canviar una lògina de la cuina sense tamboret. Veus, això és tan útil ser alt. Però teniu un avantatge, quan sigueu vells, saps, sí. Que et vas fent petitet, et vas, sí, fent petitet. Clar. Encara seràs el més alt de tots, molt els altres bé. Ja serem massa follets. El més alt del cementiri. Exacte. Passa que els tots els posen en horitzontal, eh? Sí, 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 és veritat. I a vegades, si no caps el taüt, et tallen les cames. Sí, i te les enterren per una altra banda. Molt desagradable, sí, sí, un cementiri de cames. No fa mal, eh? No, cap ni un. No. Doncs bé, ja s'ha encantat de respondre quanto mides i quanto te gustaría medir. Una de les primeres respostes és d'un senyor que diu: mido 1,70 i me gustaría 1,35. A veure, però estan parlant de l'alçada, eh? Sí, sí, de l'alçada, sí, de l'alçada. Sí, sí. No. Un tio que té molts problemes, m'ha dit 1,70 i li ha dit 1,35. No sé si per experimentar una altra sensació. No sé si té molts avantatges en medir 1,35. En fi, ja li parlarem a la Soraya Sáenz de Santa Maria. Però... Perdona, acaba de passar, eh? S'acaba de posar el peu de micro incandescent. Sí, sí, ja sí, podem sí. Fer la carn a la brasa, sí, sí. Eh? Ja la carn a la llosa, és ara et portes aquí. El bistec cru i ara vas passant, aquí, volta i volta, i vas fent, eh? Està cremant. Un altre senyor que entra i diu: mido 1,71 i me gustaría 14 metros. Però per què vol ser Mazinger Z, aquest tio? No ho sé, però la veritat, la gent li agradaria ser molt alta i 14 metres no és gens de bon portar. El centre de gravetat no sé on el tens. Pregunta-li a Optimus Prime. On te'l té? Un altre senyor: 1,86. Me gustaría que me quitaran 30 centímetros y me lo pusieran de pene. Oi, home... Amb la qual cosa mediríeu 56, però aniria molt ben calçat. No, sí, és veritat. No? Que també et podria desequilibrar, eh? El centre de gravetat aquí també queda lleugerament alterat. Un altre senyor que va una mica més lluny diu: mido 3 metros y me gustaría medir 100 para luchar contra Godzilla. Hi ha un senyor molt alt, eh? Un altre que entra i diu: me mide 15 centímetros y me gustaría 2 metros. Veus? Ja trigàvem a entrar en el tema, eh? Ja triguem. Un altre senyor que ja crec que posa com punt i final en aquesta discussió sobre centímetres, diu: 1,61 y me gustaría medir al menos 10 centímetros más. Pero la polla me mide 20 centímetros y estoy contento. Cómetelo. Bé, un senyor que té el fabulós nick mai utilitzat de Dolores Anales, diu: mido... Això s'ho va inventar com es puga, em sembla, no? Però els hi van censurar.
Sí, sí, sí. O hi ha un DJ que crec que es diu així. També, no ho sé, eh? Crec que actuava a Montblanc, aquest és el DJ Pep. No, perdó, DJ Pep. Ho hem vist a l'entrada. L'actuació de DJ Pep és medieval, també. Sí? Ve en lloc d'un toc a Disney amb unes trompetes d'aquelles llargues. Sí, sí, sí. I un tambor de pell de cabra. Ànims, DJ Pep. Ànims, DJ Pep. Segur que tindràs un èxit. Atronador. Potser està aquí entre nosaltres, DJ Pep. Diu a Dolores... 1,58 i me gustaría medir 58 metros para ser un gigante y comer personas. Aquest comentari està destacat per un altre que el comenta. Sí. Diu, este es el comentario más sensato. ¿Para qué coño queréis medir 5 centímetros más de lo que medís? Ya que pides, pide ser un titán e ir por el mundo destruyendo ciudades. Sí, clar. Però ja em diràs tu on trobes mobles de la teva talla. I roba, eh? Roba, és un problema. Jo trobo que els gegants de les pel·lícules van molt vestits. Ja em diràs tu d'on han tret aquella roba. I aquelles sabates. Home, per favor. És més difícil, eh? Si tu fas més d'un 45 ja no tens problemes. No, i ells, mira, troben això. Estan allà a la casa del leñador gigante a comprar sabates. 40 vaques per fer-te unes sabates. I lletges. A més això, no pots triar model. O unes crocs de gegant. Imagina com deuen ser. Imagina't l'olor que deuen fer. Si hi ha les d'en Frank de la jungla, no? Un senyor ha entrat i diu un comentari molt naïf, que diu, mido 1,86 i me gustaría medir 1,96 como mi padre. Però després ha entrat un senyor i ha posat, no és tu padre. Oh! Directament, l'ha deixat molt trist, eh? Porque decís eso, hi ha hagut 10 pàgines de parlar, no, porque no puede ser, porque tú tendrías que ser igual de altro, una història molt... Però com s'emboliquen en converses aquesta gent de Foro Cotxes, eh? Només amb el tema de l'alçada i quina alçada voldrien tenir, estan entrant ja en l'arbre genealògic. Però ha acabat, ho sento molt, d'una manera molt abrupta, aquesta conversa. Els joves, tapeu-vos les orelles un moment, però és que Foro Cotxes sempre tot acaba bastant malament. A la pàgina 17 ha entrat un senyor, tapeu a les criatures, un senyor que es fa dir zorrillo loco. Ha entrat i ha dit... Mido 1,80 y me gustaría medir 10 centímetros para meterme en el coño de tu madre. Jo ja patia perquè feia estona que no apareixia la mare de ningú. Aparegut, i finalment aparegut aparició triomfal d'una mare que acaba mal parada a l'actualitat de Foro Cotxes que ens ha portat en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. Què passa? ¿Qué pasa, Foro Cotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?